I comencem a tancar les seccions d'aquesta temporada, d'aquest any, i la veritat que aquesta sembla una de les seccions que més trobarem a faltar perquè ens quedarem sense l'actualitat del món digital. Justament estem parlant de nostra secció més friki, la del Carles Mateo des d'Irlanda, no un món digital. Carles, bon dia, bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé, molt content de veure's. A veure, sisplau, tu ja saps? M'encanta. M'encanta. Molt de dilluns. Bona samarreta de dilluns. Exacte. Exacte. M'agrada, totalment. Som a l'estiu, contra les presses, contra l'estrès. Totalment. I justament, avui farem un programa fresc i cort que, perquè ja hi ha menys temps, imagino que començarem a parlar de videojocs. Sí, començarem a parlar de videojocs, perquè, com no tenim videojocs en català, doncs he decidit que faria un videojoc en català per nens i llavors he creat un petit videojoc que es diu Commander Turtle. Perdó. Aquesta no és una notícia, és una notició. Tu vas crear un videojoc en català per nens petits. Sí, és un videojoc amb la idea... Compartim això al xat. Sí, ara vaig. És un videojoc amb la idea que els nens petits es puguin apropar a la programació d'una manera divertida i senzilla. A Python, oi? El llenguatge que he utilitzat és Python, però el programa que he creat té el seu propi llenguatge i llavors és un videojoc amb què amb unes instruccions molt senzilles els nens poden dibuixar. Llavors, això es basa en un programa molt antic que quan jo era petit hi havia, que es deia Logo, sí. I podies moure una tortugueta amb instruccions. Sí. Llavors he fet el mateix, però avui en dia, i això, amb la idea que els nens puguin tenir una primera aproximació a programar donant instruccions en aquest... Clar, perquè a més, una persona posa un codi, després va haver en l'altra pantalla el dibuix d'aquesto que va a escriure, no? És aquesta la lògica del joc? Sí, aquesta és la idea i llavors ho poden compartir. Llavors ho poden passar. Llavors, ho poden compartir els nens o ho poden reproduir, tornar-ho a ensenyar després. M'encanta. I com podem jugar? On està? Això ho podeu baixar des del meu blog. Sí. He comprat un domini també que es diu commanderturtle.com, però el que fa és que et porta al meu blog, a la pàgina en concret. Si no, des del meu blog, allà poseu Commander Turtle i llavors arribareu a la pàgina i heu d'instal·lar Python i podeu baixar el joc, que és open source, és programari lliure, el codi font és lliure i tothom el pot baixar, modificar, el que vulguin. Carles, en primer lloc, felicitacions per aquesta feina, la veritat que és increïble tot el que fas, però aquest tipus. I en segon lloc, crec que podem sortir de jocs per nens i nenes i dir que és jocs per aprendre a programar. Crec que no és molt diferent de com el meu primer contacte amb la programació, que era justament això. Posa aquest tipus i veuràs com el lloc web es canvia. Exacte. Sí, llavors, d'una manera divertida, s'introdueixen conceptes com instruccions senzilles, com per exemple avança, o gira, o canvia el color del llapis, o canvia el gruix del llapis, però s'introdueixen conceptes més complexes ja de programació, com el que és un loop, és a dir, una volta. És a dir, repeteix-me tantes vegades aquesta seqüència. Molt bé, abans de fer el canvi, Commander Turtle és el videojoc que va crear el mismísimo Carles Mateo en català i en anglès. Ara sí, parlem d'un altre videojoc. Parlem d'un altre videojoc que és una història molt graciosa. Elden Ring ha sigut un joc que ha batut molts rècords, és del que diem de la saga de Dark Souls, i bàsicament tens un personatge que el vas pujant de nivell i tu vas carregant tot el que passa pel mig el vas matant tot, bàsicament, i fent missions. Però hi ha una història molt divertida
és que aquest joc té bosses, té enemics finals molt difícils. Llavors, n'hi ha un que és especialment odiat per la comunitat perquè mata tothom i és molt difícil de guanyar. Llavors, aquest joc, com havies comentat en alguns dels programes, avui en dia els jocs són socials i podem jugar en xarxa amb altra gent. I en aquest joc pots convidar altres jugadors a que t'ajudin a guanyar els bosses. Llavors, bé, resulta que hi ha hagut un jugador que s'ha fet famós perquè tu demanaves ajuda, t'apareixia aquest i el seu nom és Let Me Solo Her. L'enemic aquest, el boss aquest tan xungo, es diu Malenia, és una dona i té molt mala hòstia. Vull dir, es carrega tothom, no? I aquest és graciós perquè es deia Let Me Solo Her, que vol dir deixa'm matar-la a mi sol. Deixa'm a mi sol matar aquest boss, no? I resulta que veus el Let Me Solo Her i és un personatge que t'apareix en calçotets, és a dir, no porta cap mena d'armadura, en calçotets amb una espasa i amb un casc, només té un casc i l'espasa. Que el casc és el més horrible que es pot portar en el joc, que és com una mena de carbassa molt... Llavors, és molt graciós perquè resulta que aquest jugador, ell sol et diu deixa'm matar-lo a mi sol, i ell sol es carrega el boss en calçotets, sense cap armadura, i perfecte. És a dir, no li dona ni un cop. Doncs bé, la història... Sí. Me encanta. Sobretot m'encanta aquestes històries que estan, no, amb els jocs i videojocs i la comunitat que va formar-se en aquest tipus d'espai. I les sèries també, no? Són un tema... Deixa'm fer una introducció amb això perquè justament un dels meus regals d'aniversari va ser l'escut del Capitán Amèrica, per a mi, un dels millors herois que hi ha de la saga de Marvel, i crec que parlarem d'algú de Marvel, no? Sí, parlarem, però deixa'm acabar una cosa sobre aquesta notícia que és molt graciosa. Bé, el Let Me Solo Her aquest ha matat 2.000 cops a la Malenia, ha ajudat a 2.000 jugadors, i llavors la companyia del joc, Bandai, li ha regalat un kit de tota coses del joc i una espasa, tamany real, molt bé, dedicada. Merecido. Molt guai. Merecido. Sí, a ell li van regalar una espasa i a mi em van regalar l'escut del Capitán Amèrica. Ja està. Carles, em queden justament 3 minuts. Parlem de sèries perquè hi ha novedats. Sí. Ara ja el 10 d'agost, ja quan estarem de vacances al programa, s'estrena a Disney Plus I Am Groot, que és la sèrie d'animació d'aquest estimat personatge. Sí. Com bé la que l'anunciava. I és un personatge, és un ninot ultra moníssim, és adorable. És que el veus i te'l menjaries a petons. Jo només us puc dir perquè el tràiler és molt bonic i molt divertit. És d'animació, no hi ha persones com a la pel·lícula reals, però és d'aquestes animacions superben fetes i realment t'encantarà, us encantarà a tothom. M'encanta, la posaré en la meva lista de favorites. I hi ha 2 minuts més. Carles, sisplau, escoge tu la notícia i la informació que vols compartir-nos. Molt bé, doncs us pasaré un truquet de seguretat, que és que pels portàtils hi ha unes petites tapes que es fan slide, es poden moure cap a la dreta i cap a l'esquerra i serveixen per tapar la webcam. Aquestes tapes amb enganxina, en pots comprar les bones, valen €1. Vull dir que és una cosa ben senzilla. I llavors mous el dit i obres o tapes la càmera. Llavors és un tema de seguretat afegit, que és que jo li recomano a tothom que si tens una webcam externa o en el portàtil, sempre físicament la tapis. Perquè si en algun moment donat hi hagués algun hackeig o alguna cosa, o si estàs en una conferència i no t'has donat compte que l'has deixat la conferència oberta, si allò ho tens tapat, com a mínim no et veuran. Llavors, són truquets que bé, s'agraeixen. Jo crec que aquest és l'aprenentatge més expandido a la pandèmia. Exacte. I també vigileu perquè si poseu algun adhesiu a la càmera, llavors, que
li ha passat a la meva mare. No. La càmera No, es no ho queda feu. amb una mica de Claro. Molt grumets de pringós. l'adjectiu. És com si No no feu poses això. a la mà. Exacte. És el mateix. Feu servir aquestes tapes que diu el Carles Mateo i no, Van €1 i són perfectes. no feu Molt servir ni bé. celos ni res de tot això. Carles Mateo, moltíssimes gràcies. Recordeu, blog.carlesmateo.com. Trobaran tota la informació i crec que el més important, el nou videojoc que va crear el Carles Mateo en català. Moltíssimes gràcies i ens veiem el dijous per la despedida, sisplau. I gaudiu molt tots els oients de l'estiu i no passeu calor. Carles Mateo, des d'Irlanda, amb la seva secció Nou Món Digital.